Bon dia. El conseller de Turisme, Iago Negueruela, en acabar aquesta reunió, ha assegurat que 6 equips multidisciplinars, integrats per policia local, cossos i forces de seguretat de l'Estat i també inspectors dels diferents consells insulars i del govern balear, faran feina conjuntament aquest cap de setmana a les 4 illes per controlar que respectin les mesures de seguretat pel que fa als horaris, aforament, distància social i també l'ús de mascaretes, tant a espais públics com a espais privats. També ha assegurat que la Conselleria d'Administracions Públiques treballa en aquests moments en tipificar sancions més elevades per a sancionar certes conductes, una norma, segons ha dit, que estarà el més aviat possible. Per la seva banda, el president del Consell ha assegurat que s'ha vist certa relaxació aquests darrers dies, ha fet referència a aquestes festes il·legals a habitatges privats i han assegurat també que, depenent de com vagi aquest cap de setmana, es mirarà d'intensificar aquestes actuacions conjuntes. Incidiremos en ese incremento de actuación inspectora, disuasiva, con esos 6 equipos interdisciplinarios, en las 4 islas y con el avance que ha señalado también el presidente del Consejo. Ayer ya se señaló en esa videoconferencia que hizo la presidenta del Gobierno con la consejera de Administraciones Públicas de cambios normativos urgentes para, desde luego, modificar el régimen sancionador, incrementarlo. Hem de prendre les mesures necessàries prèviament, antes de que es pugui produir un increment dels contagis, que això, evidentment, afectaria l'imatge d'Eivissa com a destí turístic.